Bueno, comencem la sortideta de jubilates. Estan plenes. Aquí hi havia el tir al plat. Ara veurem una bona vista. La terrassa roja. Castell d'Aremponyà. Allà dalt. Per la plec, portàvem troncs i tot el nit. Als 4 anys la part del pavelló tenia 3 plantes. A totes les altres pistes, el